un corda blanc i és així com sona el cor de Déu, un gran viatge acompanyat de 4 músics i 33 veus. És la història d'un noi i una noia que decideixen fer un viatge, en el que s'expliquen totes les anècdotes que té un gran viatge. És un cor que fa 2 anys i mig que vam començar, de gent del poble, gent amateur, que no sabia res de música, i que vam ajuntar gent i vam començar a cantar cançonetes, i mica en mica, amb 2 anys i mig de feina, hem aconseguit fer això. El que passa és que dins del concert del cor hem volgut introduir enllaços teatrals que ens han ajudat dos actors a fer l'enllaç. Per això el tema de teatre, no? Però és música, és un cor. Aquest projecte va sortir de quan es va fer el Jesucrist Superstar, que era una obra de teatre, va haver-hi una gent que arrel de fer teatre però cantant van dir, ostres, quan es va acabar l'obra van dir, per què no fem un cor? Per què no? D'això mateix que ha sortit fem un cor. I llavors em van trucar, bueno, em van cridar per venir a dirigir-los i aquí ha començat. Aquí va començar tot. Sempre hem anat fent concerts pel poble, concerts petitets de 4 o 5 cançons, perquè, bueno, amb gent amateur només quedem els divendres i és difícil. Amb gent professional sí que pots fer un concert a curt plaç, però aquest concert d'avui ha sigut la culminació de 2 anys i mig de treball. Aquesta ha estat la penúltima actuació que han realitzat i tenen previst fer-ne una més a la Festa de la Granada el dia 12.